el senyor Xavier Bosch. Bé, bona nit. Ahir va ser el dia de Santa Llúcia, però la nit de Santa Llúcia, que és la nit de les lletres catalanes, és avui i se celebra des de fa 5 minuts també a Tarragona. Aquest mateix matí m'ha trucat el meu millor amic i m'ha dit, amb tot d'honor, m'han concedit, gràcies, m'han concedit el Premi Carme Riba, que és el premi amb més tradició i més prestigi poètic a casa nostra. M'agradaria que l'acompanyessis a Tarragona. No puc, perquè tinc un acte i un compromís previ a Cardedeu i amb un pregoner com és l'Albert Cuesta, que ell ha estat molt modest, però realment si tenim Twitter en català, que és una de les coses de les quals podem estar molt orgullosos, és gràcies a ell, no és un dels impulsors, és l'home que ha triscat de valent durant anys i panys perquè tinguéssim el Twitter en català. I m'agradaria parlar i presentar-vos-el, ja que és un veí vostre de Cardedeu, una miqueta més, perquè, com dic, ell s'ho mereix. Perquè té 3 característiques que com a periodista em sembla que cada vegada són més infreqüents. És un referent, és independent i és transversal. Què vull dir que és un referent? Doncs vull dir que quan ell va començar amb tot això, un periodista que ell mateix es defineix com especialitzat en tecnologies d'ús personal, és a dir, telèfons, smartphones, ordinadors de tota mena, tauletes, videojocs, twitters, iPods, iPads i tot el que rimi, però tot això és ara. Quan l'Albert va començar a fer de periodista, els discos encara eren de vinil, el John Lennon encara era viu, els gols del Mundial 82 de futbol ens els gravàvem a tot estirar amb un vídeo que es deia Betamax i que ja ha passat a millor vida. És a dir, ell ha vist tot el naixement, vida i mort dels vídeos, naixement, vida i agonia actual dels CDs. I tot això ho ha comentat des de la premsa en diferents àmbits i ho ha fet molt bé. Per això li passen coses com les que jo he vist amb els meus ulls que li passen, que el dia que es mor Steve Jobs, a TV3 ens hem barallat tots els programes per portar-lo de convidat. El volien els programes dels matins, que llavors encara hi havia en Josep Cuní, el volia el Xavi Cora a les tardes amb el divendres, jo no ho vaig demanar perquè no era dilluns i no tenia àgora, el Telenotícies també ho volia només per ell, i tothom volia l'opinió de l'Albert Cuesta, senzillament perquè buscaven el millor especialista, no el segon o el tercer especialista, no, buscaven el millor, i per això tothom va recórrer a l'agenda a trucar a l'Albert Cuesta. L'Albert Cuesta, més difícil encara, és independent. Quan hi ha interessos comercials pel mig, els mitjans solen frenar les seves crítiques. Això funciona així i a ningú se li escapa. Bàsicament per no molestar, per exemple, un anunciant. Els periodistes que en l'àmbit tecnològic a vegades els conviden a la presentació d'una tauleta a Londres o regalen l'últim model de mòbil, a partir que accepten aquell viatge o aquell mòbil ja deixen de ser lliures. Ja no diuen el que pensen perquè d'una forma més conscient o més de bona fe passen la informació per aquest fi sedàs que és la coacció, ni que sigui subtil. Doncs bé, enmig d'aquest món de tanta gent que escriu i que opina per interessos, hi ha un home que viu i treballa a Cardedeu, que diu i ho escriu que no li agrada la BlackBerry, que gosa publicar que Android és una còpia de l'iPhone i que ens adverteix que escriure a través del WhatsApp té alguns riscos per la nostra seguretat. Lògicament, ni a BlackBerry ni a tots aquests dels afectats no els fa cap gràcia llegir aquestes crítiques, però Albert Cuesta les fa igualment perquè fa la seva feina i manté el seu únic compromís, que és dir al lector què opina d'aquells jeans, d'aquelles maquinetes que acaben de sortir al mercat. I per això, perquè és independent, se'l valora tant en el seu àmbit, que és l'àmbit professional. De periodistes referents segurament en cada àmbit en trobaríem, de periodistes esportius, de periodistes polítics, de periodistes independents cada vegada menys. La censura, i la pitjor de les censures, que és l'autocensura, existeix, però el que trobaríem menys són periodistes transversals. I ell ho demostra escrivint a l'Ara, escrivint a La Vanguardia, havia escrit a l'Avui, a la ràdio ha estat a RAC1, ha estat a Catalunya Ràdio, està a la COM, és a dir, està a tot arreu. I és que tothom busca aquest professional que no es casa amb ningú i que a més diu les coses pel seu nom, tal com raja. L'Steve Jobs, en una de les últimes conferències d'aquelles que feia amb texans per presentar un dels seus productes d'Apple, un any abans de morir va fer una frase cèlebre a la conferència dient d'ells, de la seva empresa: no serem els primers en aquesta festa, però serem els millors. Fa tot l'efecte que en el cas de l'Albert Cuesta ha triat ser dels primers
i ser dels millors. Per això crec que Cardedeu ha encertat i molt aquest any triant aquest pregoner per aquesta fira entranyable. Gràcies a tots, visca Cardedeu i visca Catalunya. Bona nit. Encenem ara la tercera torxa.